Bona nit, són les 11 i pugem a les golfes. Benvingut tothom a una nova edició d'aquest espai radiofònic a Ràdio Gelida, la teva, des del 107.6 de la FM, cada divendres, les golfes de Ràdio Gelida. Bona nit, Dani, què tal, com estem? Què tal, Antonio? Com ha anat la setmana? Perfecte, amb ganes de que arribi el divendres per començar un nou programa. Molt bé. Doncs res, començarem, sense cap mena de dubte, la setmana musical dintre de l'Indie Català ha estat marcada per el nou single de Mazzoni, Zombies, que és el primer avançament del nou disc, Ludwig, que sortirà el proper 5 de novembre. I, bueno, com sempre, Jaume Pla ens ha sorprès. I, bueno, en aquest disc ja ha avançat tot el disc en l'obra de Beethoven. Ha fet servir fragments de Ludwig per donar forma a totes les seves cançons. Doncs res, començarem amb amb Zombies, Mazzoni. Salvar-te, puges amb nosaltres aquest tren. Xau, xau, no em penso quedar aquí. Tant és que no tinguem destí. Eternament en moviment. Aquí estaven els Zombies de la mà de Mazzoni. 5 minuts que passen de les 11 de la nit d'avui, 15 d'octubre de 2021. Tornem de la Bisbal d'Empordà cap aquí al poble, Gelida. Ara de la mà d'Oriol Mula amb aquest tamasso. Tot és normal.
fred a les dents em fa mal. Digue'm que tot és normal. Em trobo al mig del carrer i puc anar amunt o avall. He perdut capacitat. Digue'm que això és normal. No sé si la cicatriu apreta amb la humitat. Estic massa esvalotat. Digue'm que això és normal. No sé si t'he de mentir o quedar-me enmig del sidral. Tant pot ser dolç o amarg. Encara no ho hem cuinat, però és fred per les meves dents. Digue'm que tot és normal. Si és normal, no vols dir que t'estic. M'he envaït, he perdut l'oblidar i em fa mal. Si és normal, no vols dir que t'estic. M'he envaït, he perdut l'oblidar i em fa mal. Si és normal, no m'ho has dit, que t'estic. Ni em delit, he perdut l'oblidar. Molt bé, doncs res. D'Oriol passem a Javiera. Javiera Mena, no sé si la coneixeu, és una artista xilena que fa electropop. I res, l'altre dia, bueno, ja fa temps que no escoltava gaire d'aquesta dona, però l'altre dia, després de sopar, vaig estar veient un concert que va fer a Sessiones Movistar, un concert molt, molt íntim, només ella amb una altra noia, i no va caler res més. O sigui, es van fotre un concert que vaig al·lucinar. I res, volia rescatar una de les cançons que va sonar al concert, el seu darrer EP, que es diu Entusiasmo, i la cançó es diu Flashback. No se puede dar andú, ni volver a la simpleza que me quite la tristeza. No hay nadie como tú, compartiéndome canciones, pero son más los errores que ilusiones. ¿Cómo salgo? Si me encanta este loop. Yo vivo en el pasado y no está bien, está bueno y no está bien. Flashback, esos tiempos que nada pesaba. Mi deseo, tu sueño y el alba. Un instante desierto que viene y va, que viene y va. Flashback. Y después de tanto tiempo
imposible es encontrar ese brillo del comienzo. Pero hablemos del presente. Quizás ya no brilla igual, pero siempre se mantiene. Se mantiene. Permanece. Aunque siga en este loop. Yo vivo en el pasado y no está bien. Está bueno y no está bien. Flashback. Esos tiempos que nada pesaba. Mi deseo, tu sueño y el alba. Un instante desierto que viene y va. Que viene y va. Flashback. Esos tiempos que nada pesaba. Mi deseo, tu sueño y el alba. Un instante desierto que viene y va. Que viene y va. Flash. Justament les 23:13 minuts d'aquest divendres 15 d'octubre de 2021, tornem de Xile, anem cap a la Plana de Vic, de la mà de Núria Graham, amb el seu single editat aquest 2021, Atlas. I've been watching your brothers and sisters, trying to understand, wandering on various subways, sweating on a train. I am always waiting, I am always in a rush. You think I am always waiting, I am always in a rush, but here it comes at last, at last.
Ai, Núria Graham. A casa sempre són de divendres a la nit. Núria Graham, sempre que es pot. I res, bueno, canviarem bastant de registre. Casualitat de la vida, un dia de juny, Record Story Day, vaig apropar-me a Discos Local 3, la millor botiga de discos de la zona, a Martorell. Molt bona gent. Si us agrada comprar discos i demés, apropeu-vos a donar-me una ullada. Doncs res, estàvem fent un concert, un acústic, vaig apropar, bueno, al final realment em vaig quedar tot el concert. Era Sigmund Wilder. Sigmund Wilder és realment l'alter ego de David Martínez, que segons les seves paraules fa un rotllo molt new wave britànica dels anys 80, rotllo així més sinestrillo i demés, i a més també li agrada molt Pink Floyd, o sigui que amb això ja em va guanyar. La cançó que sonarà ara es diu Sin ti fue invierno, de l'àlbum Desorden, que va sortir tot just aquest any.
En punt les 23 i 23, seguim amb més música. Ara de la mà de Ginestar, el nou single del seu nou àlbum que es publicarà el proper 4 de febrer de 2022, L'últim ball. Veieu nosaltres, aquí a les golfes, a la teva ràdio Gelida. Passegen. Avui ha sortit el sol, repiquen campanes i un cuinarà pels dos. Entrant a la plaça saluden en Marc que venteja al mercat. S'ho pensen i trien un tall de salmó enterrat entre el glaç. Seu, té ganes de plorar, se li encongeja el cor. Hi ha llàgrimes salades quan el mar parteix el món. Li agafa les dues mans, li besa cada dit. I a l'anular s'hi queda per si torna alguna nit. Afanya't, que no se't refredi el plat. Comença tu, té una carta entre les mans. Es posa a llegir-la, notant com la veu li està tremolant. Aquella notícia que mai vols que et donin però ja t'han donat. Seu, té ganes de plorar, se li encongeja el cor. Hi ha llàgrimes salades quan el mar parteix el món. Li agafa les dues mans, li besa cada dit. I a l'anular s'hi queda per si torna alguna nit. No em vull trencar veient el far i cada nit somiar que tornes. I és tan clar en els detalls. Concedeix-me un últim ball i cau la neu sentint la veu clavant-se fort entre els desordres. Un hivern tan fred i llarg, concedeix-me un últim ball.
demanis perdó. Que aquell no era jo. I potser era un altre, i potser era algú que et convenia més a tu. I potser era un altre, i potser era algú que et convenia més a tu. I potser era un altre, i potser era algú que et convenia més a tu. I potser era un altre, i potser era algú que et convenia més a tu. I potser era un altre, i potser era algú que et convenia més a tu. I potser era un altre, i potser era algú que et convenia més a tu. Quan de temps he estat buscant-te, quan de temps m'he perdut, quan de temps he estat buscant-te, quan de temps m'he perdut. Doncs han sonat els Supergegant amb el single Algú Altre. Doncs els Supergegant tenen un rotllo molt més sogaz, rotllo Jesus and Mary Chains i demés, molt més tristot. Però crec que amb la playlist que estem fent avui pegava molt aquest single que van treure fa relativament poc. I res, hem escoltat un tema molt més alegre, que crec que encaixa molt al que sonarà a continuació. Antonio. He anat a rentar els llençols i ha començat a ploure. He regat tots els cursiols
Doncs aquí hem tingut Maria Jaume, un single editat del juny d'aquest any, 2021. Recordem que el 2019 va guanyar el concurs Sona Nou, va editar el primer disc produït pel gran Pau Vallvé, perdó. Són les 11:35 minuts, seguim amb més música, ara de la mà de... Ara continuarem un registre maco. Ja et dic que avui tenim una playlist que realment són temes super bonics, però és un altre tipus de bellesa. Bueno, punxarem a James Blake. James Blake és un noi de Regne Unit que ja té 5 treballs i fa una combinació electrònica, rhythm and blues, que és molt, molt, molt curiosa. Llavors, aquest darrer disc que ha tret es diu Friends That Break Your Heart, que és amics que et trencaran el cor, que parla precisament d'això, no? Del mal tràngol de perdre amistats, de distanciar-se dels teus amics per algun motiu, o de gent estimada i demés. El single que sonarà és Life is not the same, que crec que va ser el primer que va oferir, i ja veureu, gaudiu, perquè realment és una proposta molt, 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 molt bona. I played the ones you know. I took you all the way. But that was yesterday. I wore your favorite clothes. I said the things you'd say. But that was yesterday. So if you loved me so much, Why'd you go? keep yourself back. Keep on lying. Oh, I can only be what I am. Diving, smiling. Life is not the same if we're miles away. I was your champion. I did everything your way. We both swam out to sea. You lost me willingly, but that was yesterday. You knew it would get dark. You made sure I would need you in every way. So if you loved me so much, Why'd you go? keep yourself back. Keep on lying. Oh, I can only be what I am. Diving, smiling. Life is not the same if we're miles away. I was your champion. I did everything your way. Life is not the same if we're miles away. I was your champion. I did everything to help you stay. Doncs molt bé, a 20 minuts a la mitjanit d'aquest divendres tornem cap a la Bisbal de l'Empordà. A part de bona ceràmica, també tenen bona música. Ara anem de la mà de San Josex, de la mà d'en Carles, que ens porta Les Estrelles, del seu àlbum Dos Somnis, editat el 2020. Endavant!
estrelles, una a una iran caiguent. A poc quedarà fosca el firmament. Una a una les idees que ara ens marquen el camí aniran quedant enrere i sense sentit. Però tu i jo tenim un regne i parar-ho amb un magí. I aquest nen entre nosaltres és el nostre destí. Jo per sempre et vull viure totalment enamorat, com en un conte de fades, encantat, encantat. Les estrelles que teníem a poc es van fonent, van brillar mentre servien incansablement. Al damunt d'aquesta escala, suspesa en el firmament, pujarem graons a l'aire il·lusòriament. Si tu fossis el meu regne, jo seria el teu magí. I aquests nens entre nosaltres, el nostre destí. Jo per sempre et vull viure totalment enamorat, com en un conte de fades, encantat, encantat. M'agrada, és bonic i generós, com m'agrada el teu cos. Com m'agrada, és bonic i generós, com m'agrada el teu cos. Si per tu jo fos un regne, tu series el magí. I aquests nens entre nosaltres, el nostre destí. Jo per sempre et vull viure totalment enamorat, com en un conte de fades, encantat. Com m'agrada, és bonic i generós, com m'agrada el teu cos. Com m'agrada, és bonic i generós, com m'agrada el teu cos. Ai, com m'agrada San Josex. Doncs res, Antonio, mira, com són les 11:43 de la nit, no crec que gaire gent estigui escoltant, faré una confessió. No m'agrada gens conduir, però gens. Però quan condueixo en San Josex, la veritat és que la cosa canvia moltíssim. Dona el mateix quin disc que escolti aquest home, que és una pau, fa d'una forma que realment, ja et dic, podria anar on faci falta si estigués en San Josex. Doncs res, canviarem, però no gaire, marxarem de la Bisbal a una altra vegada a Mallorca. Ens agrada molt Mallorca i la seva música. I serà una recomanació que es van fer l'altre dia via Instagram. I aprofitarem per parlar de les nostres xarxes i del nostre e-mail. Antonio, on estem? El nostre compte d'Instagram, @lesgolfesdegelida, a Twitter, @lesgolfes, i si voleu escriure un correu electrònic, lesgolfesdegelida@gmail.com. Això quan tinguem 10 programes o així farem una falca i no caldrà que tornis a dir, però bueno, ara de moment estem en precario. Doncs res, la recomanació és en Lluís Cabot. Lluís Cabot, quan ho van dir, no tenia ni idea qui era. Després, gratant una miqueta, vaig veure que era el cantant i guitarra de Sousa. Spoiler, sonaran molt aviat.
Doncs res, el tema es diu Mestres els que mapes i està estret de l'EP Fernanda. Estic pensant en cada verb que no t'he dit i mentre és fred del teu abric i ara hem perdut el 100% des de matins però mos queden tresors en minuts d'espera. Més tresors que mapes de fora, ses bicis fermades a faroles fan rovell, ses rodes tan quietes travessen l'univers i tot pareix tenir sentit en alguns moments random de caos i aquest és un moment un poc random de caos. Estic pensant si ho he somiat o si m'ho has dit i me'n record dels calcetins que s'han perdut el 100% des de matins i ara mos queden tresors en minuts d'espera. Més tresors que mapes, més tresors que mapes. I have loved in my life as a child. I often cried and loved too soon. Can fade away. Love too soon can fade away. In the sun, light of day, I can see your face change and love too soon fades away. Love too soon can fade away. And this dreadful crime to see breaks my heart into pieces.
too soon can fade away. Love too soon can fade away. How false the heart. How false the day. When you swore your love. The branches now decay. Love too soon and fades away. Love too soon and fades away. Des del 1998, aquí està Pascal Comelade amb PG Harvey, Love Too Soon, des de l'àlbum L'Argot du Brut. Seguim amb més música a 9 minuts per la mitjanit, ara de la mà de... Ara sonaran Soul Savers. Soul Savers ara és un supergrup amb Dave Gahan des de Page Mode, que el pròxim 12 de novembre trauran un disc de versions que es diu Imposter. Llavors, ara tocaria punxar el nou single, Cantret, Metalhead, Jaja, Jiji, però trencaré les regles i ficaré la primera cançó del primer disc de Soul Savers. Per què? Perquè bàsicament és un temarro i perquè és on posa veu Mark Lanegan. Sempre soc d'aquest home moltíssim, però... ja veureu, és un tema que és gospel pur, i que combina brutal amb la forma com canta Mark Lanegan, una veu super trencada, d'una vida plena d'excessos. Ja veureu, és un tema que de veritat arriba a l'ànima. Vinga, preguem amb Revival. Said gonna be a revival tonight. Oh, I wanna
eyes wide open. Yeah, now I need someone. Let this dark night be done. Need you so it's singing, put an end to my suffering. I wanna see a revival tonight, Lord. There needs to be a revival. Bueno, Antonio, no sé si estaràs amb mi, però crec que hem fet una playlist que mereix un broche final, una cirereta, no? A mi m'ha encantat, a mi. Suposo que els oients estaran satisfets i satisfetes amb la selecció del dia d'avui. Doncs res, queden 3 minuts, la cançó dura una miqueta més, no sé si ens donarà temps, però bueno, aquí va, és Pequeño Vals... Bueno, perdona, el Pequeño Vals Vienes va sonar la setmana passada. Correcte. Em va agradar tant que vaig tornar a recuperar el disco d'Enrique Morente, Omega, i sonarà Manhattan. Allà va, bon fin de setmana, bona setmana, abraçades, besitos. Salut!